El Partit Popular està intensificant aquests últims dies les seves crítiques al cos de Mossos d'Esquadra. Ha plantejat diverses iniciatives parlamentàries reprovant i demanant dimissions dels màxims responsables polítics d'Interior, inclòs el conseller Saura. Doncs bé, avui la diputada del Partit Popular, Montserrat Nebrera, ha insistit en declaracions a TV3 en les mancances de la policia catalana. La consellera Tura ja li ha contestat, ara l'escoltaran, però primer vegin quin és un dels reptes que, segons Nebrera, han de superar els Mossos. Hauríem d'assolir també un altre repte, i és que aquesta policia no tingui por. Això segurament no ho dirà ningú, però ens hauríem de començar a preguntar, aquesta policia, que és relativament recent, de formació recent, que té poca experiència perquè té pocs anys, molts dels efectius, aquesta policia està capacitada per enfrontar-se a alguns dels problemes greus que tenim avui? Vostè creu que tenim uns Mossos d'Esquadra porucs? Jo crec que tenim uns Mossos d'Esquadra intel·lectualment joves, todavía. O sigui, encara.